Sociedad civil catalana, simpatizantes, apoyando la presencia de la carpa informativa de la... Des de Barcelona trenquem la bandera perquè els països catalans seran antifeixistes o no seran. Jo també estripo la bandera perquè no podem deixar impunes els assassinats i les tortures fets per l'estat espanyol. Jo també estripo la bandera perquè amaga el feixisme que ara torna a ensenyar les seves urpes. Jo també estripo la bandera perquè no callarem. Jo també estripo la bandera perquè estripar l'herència del franquisme no és un delicte, és una obligació. Jo també estripo la bandera per la lluita feminista. Jo també estripo la bandera perquè davant de la repressió ens trobaran de cara. No passaran. El feixisme, bon vent i barca nova. Estripem la bandera en contra de la repressió al moviment estudiantil. Tota la solidaritat, tot l'afecte, tota una abraçada immensa per tota la gent a la que volen fer callar. No callarem i serem molts els que direm s'ha acabat aquestes imatges ultres de totalitarisme, aquesta privatització de la sanitat, de l'ensenyament, de la justícia. Endavant, força, joventut, vosaltres teniu la paraula, el futur és vostre.